Bon dia de nou. Gauguin veia la civilització nostra, l'occidental, com aquesta àmfora, quelcom que s'havia trencat, quelcom que s'havia corromput. Alguna cosa que no era autèntica. Ens havíem desviat del camí. Ara pensaria encara molt pitjor, no? Esclar, amb aquest pensament, que era un pensament que havia tingut també Nietzsche, que havia tingut també molts altres filòsofs i literats a Viena, a Berlín, no? Amb aquest pensament que també tenia Baudelaire, que també tenien tots els poetes simbolistes, dels quals us vaig passant poesies aquí, en aquesta pàgina, amb aquest pensament amb aquest trencament interior, com podria ser aquesta àmfora tan maca que veiem aquí, Gauguin marxa decepcionat. Marxa a Tahití, Baudelaire marxarà, farà també viatges amb la droga, no? Els paraïsos artificials, que el portaran també a escandalitzar la societat, no? Són evasions, unes evasions continuades. Perdoneu, Gauguin marxarà a Tahití, a la Martinica, a mil llocs, no? A la Bretanya, a Bangkok, a Arles... I tots aquests intents de fugida seran en va. Seran en va perquè la civilització moderna, capitalista, materialista, anirà. I anirà fins on hem arribat nosaltres, no? Per tant, què diria Van Gogh si s'aixequés de la tomba, o Gauguin, o Baudelaire, es ficarien les mans al cap, no? Baudelaire, els simbolistes, la poesia simbolista de la que parlem també a les nostres classes, buscava una cosa més enllà d'aquest món. Buscava símbols, símbols com aquesta àmfora, símbols que transcendissin la realitat. Escolteu la música de Ravel que us poso aquí en aquesta pàgina. Escolteu la música de Debussy. Són ensonyacions, són oníric, no? És molt oníric. Ens transporta cap a un altre món. Estem, senyors i senyores, en el trencament de la civilització occidental des de Plató, en el trencament del pensament occidental, en el trencament de la raó. Hi ha una sèrie d'intel·lectuals que ens diuen: ei, ens estem equivocant, i ens estem equivocant a tal punt que això portarà a la Primera i a la Segona Guerra Mundial. I altres intel·lectuals, per exemple, com Stefan Zweig, també ho recalcaran i s'acabaran suïcidant. Penseu que Gauguin fa un intent de suïcidi, acaba molt malament, amb uns atacs de cor, etc. Però ell ja fa un intent de suïcidi amb arsènic. Stefan Zweig es suïcidarà. Em sap greu, però la classe d'avui és profundament pessimista. Més a les meves classes de dilluns i dimecres, i a la que comença sobretot el dia 1 de juny, on aprofundirem sobre aquests temes i entendrem per fi què vol dir les avantguardes, què proposen i amb què trenquen.